Ahir, abans d'ahir, l'aficionat podia veure tres duels catalans de la segona B in situ en horaris diferents. Un d'ells un duel de la màxima, Gramenet-Sant Andreu. Els de Nacho González es van imposar per 0-2 i van confirmar la maledicció colomenca a Can Peixauet aquesta temporada. Els nervis superen la grama quan juga a casa. Amb la d'ahir ja són tres derrotes consecutives a Can Peixauet. El guió del partit es va posar a favor del Sant Andreu ben aviat. En el minut 7, Eloi Fontanella culminava amb encert una bona passada de Manolo Lanzarote. El gol va fer mal anímicament als colomencs, que no es van treure de sobre el domini visitant. El Sant Andreu hauria pogut marxar al descans amb una renta més àmplia. En la represa, l'intent de reacció de la grama va quedar tallat per l'expulsió de Xavi Muñoz, la segona groga, molt discutible. Jugant amb un home més, el Sant Andreu va aprofitar els espais per sentenciar. L'autor del 0-2 va ser David Caranca. El partit s'ha ficat de cara amb el primer gol i hem agafat confiança i la veritat que hem portat el partit al terreny que hem volgut. No? Han aprofitat l'oportunitat i ens han fet el 0-1 i bueno, l'equip s'ha començat a posar nerviós, li han començat a sortir les coses al Sant Andreu i penso que hem anat a remolc de Sant Andreu tot el partit. No? Amb aquest resultat el Sant Andreu es consolida en el tercer lloc, mentre que la grama ja és en zona de promoció.